Hola, benvinguts. Encantada una vegada més de tenir-vos aquí en l'espai de Camí de Vida, des del qual us portem l'actualitat del nostre bisbat de Girona. I mossèn Jordi ha estat amb la iniciativa de Mans Unides amb la campanya contra la fam. Què ens en pots dir, Jordi? Cada any, en la campanya de Mans Unides, procurem que ens vingui a visitar també un missioner que col·labora en l'organització de Mans Unides. Per això, avui ens acompanya en Darío Chávez, que és un missioner combonià a l'Àfrica. Bienvenido, Darío, a nuestro programa. Gracias. La pregunta importante hoy también es, ¿cuánto tiempo llevas de misionero comboniano en el África? Yo soy misionero comboniano portugués, hablo muy mal castellano, 27 años en África, 21 años en Zambia, 6 años en Malawi. Gracias, y continuamos hablando dentro de un momento. Ja heu vist, doncs, en Darío, que ara, en tot seguit, continuarem aquesta tertúlia tan interessant de la seva experiència a l'Àfrica. Molt bé, Jordi. I tot seguit, en Pep i l'Anna ens faran 5 cèntims d'una visita guiada, oi? Ei, Mariona i amics, avui us explicarem una aventura que va viure l'Anna fa ben poc. Va ser a la catedral, on vam tenir una visita guiada. De quins moments? Fins ara. I finalment, us deixem amb l'espai informatiu del bisbat. Fins ara mateix. Avui l'Església celebra Mans Unides. Mans Unides, que és aquesta campanya que ens ajuda a sentir-nos solidaris, a recordar que unint les nostres mans construïm un futur millor. Compartim la nostra ajuda, compartim també el que som i el que tenim. Però sobretot, ens recordem que no som illes. Els cristians no anem sols, sinó que som cristians perquè donem la mà, perquè ajudem. I ajudar vol dir construir ponts de diàleg, d'entesa, de projectes. Ajudar també és compartir els nostres diners, compartir el que tenim, les nostres qualitats i els nostres dons. És el que fa Mans Unides, que avui ens demana que col·laborem, que se'ns sentim, que formem part d'un mateix món, d'un mateix projecte, d'una mateixa humanitat. I ara, com sempre, és el torn de les notícies més rellevants que us hem preparat per aquesta setmana. Com va de la tradició i com es ve fent des de fa més de 500 anys, Tossa va escollir fa unes setmanes un representant de la vila, l'anomenat Pare Pelegrí, per recórrer el passat 20 de gener els 40 quilòmetres que separen Tossa de Santa Coloma de Farners per renovar el vot a Sant Sebastià, després que aquest sant màrtir el salvés de la pesta que assolava la població pels vols del segle XV. Enguany, el pare Pelegrí va ser el pintor de 41 anys, Carmelo Sallés, que va ser acompanyat per 1.167 pelegrins, dels quals 83 anaven descalços, tant a l'arribada a Santa Coloma com a la tornada a Tossa, i van ser rebuts pel bisbe Francesc, qui va agrair aquest gest que expressa la fe de tot un poble. Llançà va celebrar el dia 22 de gener la seva festa major en honor a Sant Vicenç, amb una missa que va ser presidida pel bisbe Francesc, concelebrada per l'arxiprés de l'Empordà, mossèn Martí Colomer, i assistida pels diaques mossèn Carles Sánchez i mossèn Joan Robé. Dins de les activitats programades en el Girona 10 d'enguany, que va tenir lloc a l'últim cap de setmana de gener, el bisbat va organitzar dues visites nocturnes a la catedral. Durant més d'una hora es van donar a conèixer les diferents representacions del foc que són presents en les peces artístiques i arquitectòniques del temple. Una d'elles, l'enorme vitrall de la rosassa situada damunt del presbiteri, amb la imatge de Sant Miquel matant el drac. També es va poder veure de forma excepcional un altre vitrall que es guarda al magatzem de la catedral i que data del segle XV. Altres elements són els beatus i el claustre, que va restar a les fosques per gaudir d'un foc que sortia del pou a semblança del llucernari de la missa de Pasqua.
En les darreres setmanes, el bisbe Francesc ha signat els següents dos nomenaments. Mossèn Josep Casellas i Mata, com a membre del Consell Presbiterial en representació dels preveres de l'Arxiprestat del Maresme, i mossèn Xavier Lloses i Salvador, com a diaca al servei de la parròquia de Castell d'Aro, a més dels altres serveis que ja té encomanats en l'agrupació de parròquies. La comunitat de les Filles de la Caritat de Sant Vicenç de Paül, de Salt, van rebre el dia 16 de gener el reconeixement per la seva tasca duta a terme a la ciutat des de l'any 1913. El bisbe Francesc hi va presidir una missa a l'església del centre hospitalari Martí Julià. Les germanes van començar la seva tasca ara fa 100 anys, en l'aleshores anomenat manicomi de Salt, on hi han estat fins a finals d'any. També oferien els seus serveis a l'Hospital de Santa Caterina o al geriàtric del Puig d'en Roca de Girona. Una de les germanes, Clara Villoslada, va rebre l'any passat el Premi Sant Fèlix que otorga el bisbat i enguany rebrà el títol de filla adoptiva de Salt per haver creat el casal infantil La Casita, que acull fills de famílies amb pocs recursos econòmics. I per acabar, us diem que a mitjans de gener va ser a Girona la imatge de la Mare de Déu Pelegrina, una iniciativa del moviment marià Schoenstatt. El dissabte 17, a les 6 de la tarda, la imatge va ser a la Catedral de Girona. Durant la missa, que va ser presidida pel bisbe Francesc, i a les 8 del vespre, a la parròquia de Sant Jaume de Salt. I fins aquí tot el que teníem preparat per vosaltres per aquesta setmana. Dissabte 24 de gener, un grup de nois i noies i nens i nenes de catequesi, de la comunió i de professió de fe es van aplegar a la plaça dels Apòstols de Girona. Tu, Anna, també hi vas ser perquè formes part d'aquest equip de catequistes d'aquí a Girona. Uh-huh. Què vau fer? Vau entrar a la catedral? Exactament, va ser això el que vam fer, perquè el bisbe Francesc ens va reunir amb tot aquest grup doncs, de nens i nenes i de nois i noies a entrar a la catedral i que poguéssim tenir doncs, una visita guiada com qualsevol altra persona que anava a la catedral aquell dia, perquè recordem que era cap de setmana del Girona 10. Però aquesta trobada va ser només per infants de catequesi. Exacte, exacte. I els seus pares, acompanyants, germans, qui volgués anar-hi de les parròquies de Sant Josep i de Sant Pau. Molt bé. Tu, Anna, de quin equip formes part de catequistes? Jo estic fent catequesi Sant Josep a la part de professió de fe, que és, bueno, això només es fa a Girona, la província de Girona, la professió de fe, però és una... Nois i noies de 11 o 12 anys. Sí, fan 6è i primer... La comunió solemne que se'n deia abans. Exacte. Molt bé. Què vau fer dins la catedral? Què ens expliqueu? Amb quina idea van sortir aquests infants de Girona? Estàvem molt contents, cal dir-ho, perquè el bisbe Francesc es va mostrar molt proper doncs, a aquests nens i nenes. Vam entrar a la capella. Del Santíssim? Exacte, sí. I allà doncs, el bisbe ens va acollir amb unes paraules, això, molt com el nostre amic, era el nostre amic, el bisbe Francesc. I tots els nens doncs, l'escoltaven molt, molt atentament, amb alguna rialla de tant en tant que anaven fent, perquè el bisbe doncs, va fer una comparació de que si l'escola s'hi anava a aprendre, havien d'aprendre molts de llibres, havien d'estudiar moltes coses i després, clar, això te feia un camp molt gros, va dir, amb aquestes paraules, però si tenies el cor petit no podies ser una persona. Per tant, s'havia d'anar a catequesi per fer aquest cor més gros. Trobo molt important que els nens i nenes vegin el bisbe proper i no pas com aquell que està assegut a la càtedra llunyà de les persones. Segurament que aquests nens van veure també aquesta càtedra. Van veure, van poder-s'hi seure i van també poder tocar l'altar. El bisbe els va convidar doncs, a pujar i a formar part també d'aquesta doncs, cerimònia que es va poder fer en aquesta capella. Vau visitar tota la catedral? Sí, la catedral i després Sant Feliu, a més a més. També la basílica de Sant Feliu, molt bé. Què van veure allà, els nens i nenes? Sant Feliu, bàsicament, la tomba de Sant Narcís, i els van explicar la llegenda, que molts ja la sabien. Que de les mosques. Que... Exacte, no? Això és. I després, doncs, pel que fa a la catedral, vam visitar, doncs, tot al voltant de la catedral, vam anar... El claustre, segurament. També el claustre, efectivament. I alguna llegenda que anava explicant sobre la bruixa, sobre el falcó dels comtes, els dels comtes que hi havia. Sí. Sí, va ser com buscar el falcó. També el Museu Diocesà, segurament que vau anar a veure la gran joia que tenim aquí a Girona, el tapís de la creació. Exacte, un tapís així que van quedar tots molt impactats, que quasi no hi cabien, perquè... De tots els nens que van venir, eren una bona colla, van fer dos grups de nens i jo recordo que en el grup on estava jo, doncs va quedar tot l'espai que hi ha per observar el tapís de la creació, però ple de nens, sentats a terra i ben concentrats mirant el que estava explicant la guia. Molt bé, molt bé.
Per tant, Anna, resumint, què ens emportem, què us mou emportar vosaltres els catequistes i els infants que fan catequesi aquí a Girona? Doncs pel que fa als catequistes, primer et puc dir des d'aquest punt de vista, doncs tots molt contents de veure l'atenció que mostraven i el respecte també que tenien doncs, per tot el que estaven veient observant i les ganes que tenien també d'aprendre coses. I anaven fent preguntes, anaven fent comentaris, era interessant. I pel que fa als nois i noies i nens i nenes, doncs crec que es van emportar una bona estada i un bon record. Fins i tot van fer doncs, un puzzle, sí. Perquè com vam arribar doncs, a la Basílica de Sant Feliu, cada grup que tenia un guia diferent va fer una pregària, sí. Perquè com m'hi s'ha anat opinant aquesta jornada. Doncs quasi tots donaven gràcies per poder compartir aquest dia doncs, amb els seus fills, amb els seus pares i doncs, amb aquesta estona que van compartir sent cristians. I van fer un puzzle com aquest. I darrere d'aquest puzzle doncs, hi havia una pregària que vam llegir tots junts, per acabar ja, diguéssim, la jornada, vam acabar a la una, més o menys. Molt bé, doncs des d'aquí donem les gràcies també al bisbe Francesc per haver tingut aquesta iniciativa de convidar els nens i nenes de Girona a visitar la catedral. Sí, al bisbe Francesc i a les parròquies també de Sant Josep i de Sant Pau. Molt bé, Anna, que segueixin amb bé la catequesi. Gràcies. Fins aviat, amics. En arribar al mes de febrer, cada any tenim la Jornada de Mans Unides. Mans Unides, aquesta entitat d'església que ajuda la solidaritat també entre els països, ajuda a construir vincles i lligams de relació. Per parlar-nos una mica dels projectes, de l'experiència de Mans Unides, tenim entre nosaltres avui en Darío Chávez, que és un missioner combonià que porta ja una colla d'anys a l'Àfrica, concretament a Tanzània i a Malawi. Bienvenido, Darío, otra vez a nuestro programa. Gracias. Y la pregunta es, ¿qué hacéis los misioneros combonianos en el África? ¿Cuál es vuestra experiencia ahí? El misionero parte para otros países para un trabajo espiritual, trabajo de la iglesia, anunciar a Jesucristo, anunciar la buena nueva de Jesús, el Evangelio. La libertación del hombre en todas las dimensiones espirituales, sociales, materiales. Y concretamente, tu trabajo esos últimos años en Tanzania y Malawi, ¿en qué ha consistido? Trabajo en Zambia y Malawi. He trabajado 21 años en Zambia, el trabajo pastoral. Los primeros 10 años he trabajado en la parte rural, en la misión. He aprendido la lengua, es muy importante, la cultura, que es muy importante. Después visitaba las capillas de la misión para la Eucaristía, para las actividades catequesis, para contacto con las personas, para acompañar a la gente en las necesidades espirituales y necesidades también materiales. Después he trabajado 11 años en Lilanda, un barrio muy pobre de la capital de Zambia, que es Lusaka. Entonces allí hemos tenido muchas actividades de parroquia, también muchas actividades sociales, muchos proyectos para una construcción de una escuela para los huérfanos y los niños pobres que no podían ir a escuela, muchas actividades con los jóvenes, muchas actividades de promoción de la mujer. Entonces, en África, el trabajo de la iglesia, el trabajo misionero, es un trabajo espiritual para ayudar a la gente en las necesidades espirituales, la liturgia, la celebración, la catequesis. Nosotros teníamos en nuestra parroquia más de 1000 niños en la catequesis. Sí, hay mucha población, es muy viva. Pero la gente, la participación de los cristianos es una cosa maravillosa, maravillosa, porque hay una participación muy grande en la celebración, hay mucha alegría de la fe. De la fe, los cristianos, la gente viene porque siente la necesidad de encontrarse con Dios, de cantar, de rezar, de agradecer. Después teníamos muchos proyectos de ayuda social a los enfermos. Teníamos más de 70 adultos bien preparados
para trabajar en, con los enfermos que estaban en las casas, la asistencia domiciliaria a los enfermos. Teníamos muchísimas actividades con los jóvenes, teníamos la escuela de huérfanos que ha sido construida con la ayuda de Manos Unidas. Sí, eso es lo que quería hablar un poco ahora, ¿no? ¿Cómo Manos Unidas os ha ayudado también en estos proyectos? Manos Unidas venían todos los años a ver los proyectos que tenían, pedían a mí y a otras personas para acompañarlos con el transporte, para ir visitar los proyectos. Entonces yo, cuando tenía ocasión, andaba algunos días, una semana con ellos, a visitar proyectos, que algunos muy lejos, otros más cerca. Para mí ha sido una experiencia muy, muy interesante, muy importante, porque he visto cómo Manos Unidas trabaja muy bien con proyectos muy concretos, muy prácticos, para ayuda de las necesidades básicas de la gente. A nosotros nos ha ayudado en Lusaka a construir la escuela de los niños pobres que no podían ir a la escuela del gobierno porque no había lugar y no tenían dinero para pagar las despesas. Entonces, la parroquia ha comprado un terreno. Después hemos escrito a Manos Unidas, nos han hecho muchas preguntas para saber cuál es la finalidad, cómo, cuándo, para qué. Entonces han aprobado, nos han ayudado a construir la escuela, que hoy no tenemos una escuela de niños que más o menos 300, 400 niños que hacen la escuela primaria, al primero, al último, al séptimo año, muy contentos de aprender sin pagar por ayuda, por solidaridad los cristianos de España. ¿Y qué más proyectos os ha ayudado también Manos Unidas? ¿Ha construido en vuestras zonas? Manos Unidas construye proyectos de sociales. Sí. Entonces, por la sanidad, la salud, por los hospitales, ayuda a aumentar o a construir hospitales de la misión. A las veces quiere más salas porque el hospital es muy pequeño, escuelas para los niños, muchos proyectos de agua potable a las poblaciones. Yo he visto muchas chicas, muchas muchachas que iban 3, 4, 5 kilómetros para coger agua potable. Hay mucha gente que es enferma porque usan agua que sucia para comer o para beber o para cocinar. Entonces hay muchas enfermedades. Entonces, los Manos Unidas pide a nosotros, los misioneros, si queremos ayudar a la gente abriendo pozos de agua en las zonas más carenciadas. Es una acción concreta muy útil. Muy útil y muy necesaria para la salud y para la vida de la gente. ¿Y cómo es un poco la vida en esos pueblos en que has estado, en Zambia y Malawi? La vida en África es muy bonita. Sí. Porque aquí en Europa tenemos la impresión que en África, pobrecitos, la vida es muy triste, hay muchos problemas, muchas guerras, mucha violencia. Gente, sí. Pero la vida de día a día es una vida muy bonita. Los años más bonitos de mi vida los he pasado en África. Yo ahora estoy aquí en Europa, pero estoy muy contento de poder volver en África para trabajar, porque yo descubrí en África que no son los bienes materiales que hacen felices las personas. Nosotros aquí en Europa pensamos que teniendo muchas cosas somos muy felices. En África la gente pobre materialmente, pero viven una vida. Yo pienso que los africanos viven más felices que nosotros, porque la felicidad no está tanto en aquello
que tenemos, pero en las actitudes, en la, aquello que somos unos con los otros. En África la gente son pobres, pero se ayudan, trabajan, están contentos de estar juntos. Hay una alegría. De cantar, de conocerse, sí, de estar juntos con los amigos, participar en la vida de la comunidad, en la vida de la parroquia. Entonces, es una cosa muy bonita la vida del día a día. Nosotros en Europa podemos aprender mucho con la mentalidad africana. Después, podemos también hacer un esfuerzo para ayudar materialmente la gente que tiene necesidad de cosas muy prácticas para tener una vida más digna y más justa. Muy bien, muchas gracias Darío por estar hoy aquí, por compartir este tiempo y esta experiencia también de los proyectos de Manos Unidas. Yo estoy aquí porque he sido convidado por Manos Unidas a participar y entonces yo quiero pedir a todos los amigos que ser más solidarios, de ayudar estos proyectos porque hacen mucho bien a la gente que tiene necesidades de cosas muy prácticas. Y después yo puedo decir que los proyectos de Manos Unidas son proyectos que son útiles. Manos Unidas concretiza los proyectos que aprova. Muy bé, gràcies i hasta la pròxima. I si Déu plau, ens tornarem a trobar doncs, nosaltres la setmana vinent, sempre recordant aquestes paraules que tindríeu, que siguem més solidaris, que ens ajudem i visquem aquesta alegria que també ens dona la fe i el compartir. Cada dimarts a les 7 de la tarda hi ha una pregària vocacional a la parròquia del Mercadal de Girona i tot seguit la missa a les 8 del vespre. Organitzades de la Delegació de Pastoral Familiar, el proper dissabte 14 de febrer tindrà lloc la sessió de creixement personal i familiar de 10 a 1 del migdia al Casal Bisbe Cartanyà. El tema d'aquest mes és «Quines emocions negatives governen les meves relacions?». El proper dissabte, dia 14 de febrer, hi haurà la Jornada d'Espiritualitat i Vida, que en aquest mes tractarà de la pregària, i serà a la Fraternitat de Santa Clara de Vilobí d'Onyar, de 11:15 del matí fins les 5 de la tarda. Aquesta reflexió sobre la pregària anirà a càrrec del pare claretià Anton Maria Villarrubias, amb treballs en grups i audiovisual.